xicoteta. Es diu Totó. I és un joguet vell perquè me l'estime molt. La meva nina es diu Lara. És de Lleida i l'estima perquè se la va regalar la seva abuela i és molt bonica. La meva mascota es diu Ossi i és un osito. És un joguet vell però m'agrada perquè me'l va regalar ma tio i és molt bonic. La meva mascota es diu Totom. Es diu Tom. Me l'ha dit Sant Maria per a presentar-lo. M'agrada molt perquè a mi m'agraden molt els gossets. Jo soc Maria i la meva mascota es diu Lili. És un osset. És un joguet vell, però m'agrada molt perquè és especial. Jo tinc dos joguets. Els meus joguets se diuen Tuc-Tuc i Groguet. Me'ls estime molt perquè són de quan jo era xicoteta i són molt bonics.